Ara ens trobem en una zona del bosc una mica més evolucionada, menys tocada, vull dir, per l'home, i podem veure com ja evoluciona el fenomen de successió forestal i ens està portant aquesta pineda cap a un bosc de dos estrats, ho veieu? Tota una munió de pollastres, aladerns i alguna alzina petita van formant un segon bosc, un sotabosc, a sota la pineda. Mentrestant, els pins van morint i van caient, ho veieu? Veieu allà uns quants? Tota aquesta fusta participa en la creació de matèria orgànica. I finalment, espècies amb una vida més llarga, com aquesta alzina, veieu aquí, una alzina de tipus carrasca, aniran formant un bosc permanent. I que veieu ara el resultat. Podeu veure aquí la quantitat de miceli que es cria sota de la fullaraca que fan aquestes espècies frondoses. I podeu veure aquí també com la fusta del pi es va transformant en matèria orgànica i alhora en un hàbitat, una munió d'invertebrats i segurament de fongs.